Vinalès se reivindica l'originalitat genuïna de les seues famoses calderes i el seu secret més ocult, que ja vos dic jo que està a les espècies. Visitem les festes d'octubre i els seus protagonistes. Rafa, com estem? Significa ser el clavari major de les festes de Vinalesa. Pues és un orgull, perquè Vinalesa és un poble que té molta devoció a Sant Honorat i quan fem els 50 anys organitzem la festa de Sant Honorat. I és com retrobar-se altra vegada en les nostres amistats. Anem a buscar el reste de festers en la banda, després tornarem a per el Sant i cap a l'església. Visca Sant Honorat! Visca! You're invincible! Amparo, que siga clavari major Rafa per a la família és una meravella. Pues sí, jo és molt contenta perquè nosaltres som molt devots de Sant Honorat. Per al poble el més important és el dia 16 de setembre, que és el dia que la barranca, que se suposa que en aquell moment ha baixat de l'altar perquè les àvies no entraren en Vinalesa. Avui encara ens queda molta festa, eh? Va, a anar encabant, a parar caldera, la que pelarem ahir, per menjar, que puja el colesterol. Per què no? Jorge, m'han dit que t'encanta el programa. Jo m'encanta el programa, lo veo todos los martes. Sempre. Rosa, per a la gent del poble, el dia del patró és el més important. És important, sí. Després, les calderes també estan molt relacionades amb la solidaritat, no? Correcte, correcte, perquè el tema de les calderes m'emprengué perquè, doncs, per donar a menjar als pobres un dia festiu. I ara s'ha convertit en una tradició. Paco, que ja t'he pillat així entre fogons. Sí, sí, molt de calor fa avui. Calor de la bona. Vosaltres normalment sempre sou el mateix grup el que se dedica a fer les calderes. Jo comencé amb un tio i hem posat un amic que era son pare, jo i uns amics. Quantes calderes hi ha per a tot el poble? 21. 21? 3.150 racions. S'ha fet tota la vida, esta festa? Tota la vida. Jo conec, tinc 68 anys i ho conec des de que vaig néixer, com aquell que diu. I jo vinc molt a gust i és el que més m'agrada. Este rato se passa en xer menor. M'han dit que n'hi ha un misteri, un secretet, amore. Te'l dic, però que no el senta ningú, eh? No. No m'ho esperava jo, això. Sí. Però no se pot dir. Paco, per a fer una bona caldera s'ha de matinar. S'ha de matinar. A les 6 del matí ja que estarà així, pintant les calderes. Encenent el foc, perquè tinga bombulla. A veure, estos xicons, que encara no han abocat l'arròs i ja esteu així fent cua. Tenim fam, ja. Portem des de les 8 del matí fent cola. No hem almorzat ni res per la caldera, a veure com quedem. Nosaltres anem, parem i ja... Igual te pregunte que quantes casos vols, pues li dius, pues uno, pues dos o pues tres. Però la cua és llarga, llarga, eh? Sí, però val la pena. Ara anem a veure les calderes. El senyor Retor va beneir-les i després els dos festeros hem de provar-les i donar el visto bueno. Donareu l'aprovat? L'aprovat, segur. Fa bona oloreta o què? Sí, està molt bona. Sí, però si encara no l'has tastat. Ui, però l'altre dia estava molt bona. Les millors calderes que n'hi han són les de Vinalesa. Ole, ole! Després de la cua, el millor moment. Comença el dinar de germanor. Dolors, jo em penso que ha arribat ja el meu moment, eh? Això és el millor que hi ha. Sentar-se amb els amics, en les colles, fer un bon pla de caldera, que això va pel cos de categoria. Mel. Cap a dins. Cap més. No, cap més. Això és l'essència del poble. Sí.